Bé, comencem amb Cabrera, la plantilla extraïble. Aquí la podem veure. De cara a l'hivern és la plantilla, la horma més àmplia que tenim. Els clàssics. Algun de velcro. També aquesta de Swapel, Montblanc. I una mica de twist, que se li diu. Totes en plantilla extraïble, La clàssica de la reina. Alguna en anglès, aquesta és molt maca. Veieu? Aquesta també serà un model molt bo, Jo crec que sí. Comptant ovelles. Good night. La bicicleta que no falti. Besos, dímelo a besos. Kiss me. Molt xula aquesta també. Color nou. Menta, li diem. Sembla blau cel, però és menta. Li hem de dir menta. Vale? Això és la horma 3000 de Cabrera. Vale?